ens cal un ajust per eliminar el fum de la bombolla i refer els equilibris. Estava visquent en una situació que no era real i hem de tornar a la realitat. Segona, cal que aquest ajust, tant per raons socials com per raons econòmiques, es faci amb un equitatiu repartiment dels costos i amb uns límits que evitin l'exclusió. I això és possible. Tercer, cal evitar que l'ajust retardi massa la recuperació. Perquè no en traurem res d'anar fent retallades i ajustos si cada dia tenim més aturats. I si amb aquesta retallada el que fem és crear més aturats. És a dir, que no és fàcil, és una política difícil, que s'ha de combinar, però no podem tancar els ulls a que s'han de fer ajustos, però al mateix temps no podem oblidar el que tu no has dit, el dolor, si tant en el conseller, no? És a dir, el que no pot ser és que fem uns ajustos que vagin incrementant el nombre d'aturats, de trobar la manera de fer-ho. Quart, és evident que hem de retornar a un funcionament normal del sistema financer. I per tant, per molt que ens faci mal de ventre, els bancs s'han de salvar. Les caixes s'han de salvar, perquè és que, si no n'hi ha una altra cosa, i amb la qual cosa, jo em faig la meva reflexió de les coses venen a anar molt diferent si haguessin tingut bancs públics. Almenys en alguns aspectes hi ha anat diferent, però ara no tenim pas temps. Alguns ara en tenim alguns, perquè alguns i a Europa s'han nacionalitzat molts bancs s'han nacionalitzat. Després del Lehman Brothers, els anglesos van nacionalitzar-ne uns quants, i els alemanys també, i allò, però tenim una banca privada, i aquesta banca privada podrà funcionar. Perquè és que si no hi ha banc, no hi ha crèdit, i si no hi ha crèdit, no hi ha reactivació possible. Per tant, cal retornar al funcionament normal del sistema financer i s'ha de fer. A més, una mica més llarg termini, perquè això ha sigut variat, cal retornar al que jo dic un funcionament normal del sistema d'habitatge, eliminant la mania de que l'accés a l'habitatge només sigui bé a propietat. Tot Europa el lloguer és un sistema absolutament normal i les coses venen anant molt diferent si doncs si el lloguer, si hi ha un mercat de lloguers normal. Cal evitar la pressió que ens estan fent, això que en diuen els mercats, entre els quals les agències de rating, per marcar el ritme de les reformes que estem fent. Això els governs ho han d'evitar, i un a un no ho evitaran, però tots junts sí que ho poden evitar. I per tant, cal aprofitar molt millor les avantatges que ens ha donat l'euro i que ens dona l'euro, i cal avançar molt en una política econòmica europea. Per què? Perquè una cosa que sí que tinc claríssima és, primer, que d'aquesta crisi en sortirem, però només en sortirem si som conscients que en sortirem a poc a poc. I només en sortirem si som conscients que o en sortim tots o no en sortirà ningú. I això val per Grècia, però val per Alemanya. I aquesta consciència no s'està encara tenint. Les retallades afecten sobretot a l'estat del benestar. Les que estem tenint afecten sobretot a l'estat del benestar. I aquí és allà on jo voldria, i amb això ja només em queden 5 minuts, aquí és allà on jo voldria explicar la meva visió del que és i ha de ser i del que ha passat a l'estat del benestar. A veure, per mi l'estat del benestar quasi és el símbol de la socialdemocràcia. És a dir, a Europa, al llarg de tot el segle XX, hi ha hagut dues forces polítiques dominants, que han estat la democràcia cristiana i la socialdemocràcia, que era la majoria de la
llocs pots dir Anglaterra no se'n deia socialdemocràcia, se'n deia laborisme, i en alguns llocs la socialdemocràcia cristiana tampoc, però el conjunt sobretot l'obra continental, la democràcia cristiana i la socialdemocràcia és el que amb les alternances, amb les disputes, amb allò, van anar construint el que n'han dit el model europeu, que fa 10 anys o 20 anys tothom envejava. Ara ja no ho envegen tant quan veuen el que ens està passant, no? Però el model europeu era una mica, el model era la gran alternativa al model americà, anglosaxó, la llibertat, el liberalisme, etc. Aleshores, un dels elements fonamentals d'aquest és l'estat del benestar. Per què? Perquè per mi què és la socialdemocràcia? Primer, vulgueu una economia lliure, no planificada. És a dir, no, jo ara ja dic el que jo vull, jo crec en l'economia lliure, en el mercat, en la llibertat del mercat, i estic en contra de l'economia planificada, de l'economia centralitzada, en el que els preus són fixats administrativament, estic en contra. Per què m'he equivocat? Perquè s'ha demostrat que aquesta economia planificada només pot funcionar amb un règim polític de dictadura. I per tant ja no em plantejo si és bo o no és bo, perquè jo estic per la democràcia i no per la dictadura. Ni la militar, ni la del proletariat. Per tant, sí, l'economia planificada només pot funcionar amb un règim de dictadura, no amb l'economia planificada, i crec amb l'economia lliure. Ara bé, crec molt en què una economia lliure ha de tenir una forta intervenció en l'Estat. Per fer dues coses. La primera, regular el mercat. Regular el mercat. És a dir, el mercat és lliure, la gent, els agents econòmics negocien, però hi ha un marc. L'empresa i el treballador negocien el sou, i ho negocien lliurement. Però l'Estat, per exemple, diu, hi ha un sou mínim, un sou mínim. Per sota d'això no es pot portar. Jo sempre he preguntat, i per què carai, hi ha un sou màxim? Jo espero que algun dia sí, molts problemes els que tenim ara de justícia s'haurien resolt. Si hi hagués un sou màxim, ja sé que hi ha moltes maneres de fugir d'això. Per tant, l'Estat primer ha de regular el mercat, perquè funcioni bé el mercat s'han d'evitar els abusos del mercat, s'han d'evitar un mercat totalment lliure, el fort sempre, i no és veritat que sigui els pactes siguin justos, per tant, hi ha d'haver una regulació. I segon, encara més important potser, com que encara que estigui regulat, el mercat sempre serà fruit de desigualtat. Hi ha d'haver un sistema que arregli aquestes desigualtats, no per eliminar-les, però sí per amorosir-les. I per tant, hi ha d'haver un sistema redistributiu, perfecte, hi ha d'haver un sistema redistributiu que, i parlo en termes i molts anells, agafi diners dels rics i els doni als pobres. Agafi diners en els que el mercat els ha afavorit més i els transfereixi. Però en comptes de transferir diners, d'aquí surt l'estat del benestar,